Benvinguts al Friki Confinat, càpsula número 12. Bé, avui us parlaré d'un còmic que primer us vull posar en situació una mica. Us posaré en situació amb un còmic que va sortir primer, un còmic que va ser una sèrie molt important que va començar a finals dels 80 i va durar fins a mitjans dels 90, que és Sandman. Sandman, la sèrie del guionista Neil Gaiman, va ser un boom en el mercat americà, un guionista anglès, i va entrar en el mercat americà amb aquesta sèrie que va trencar motlles. Sandman ens parlava del senyor dels somnis, que era aquest Sandman, era el somni, i que tenia una família variada, el deien els Eterns. Entre ells hi havia el Destí, el Deliri, etc, etc. Tots eren personatges que eren més que persones, o sigui, eren Eterns, eren avatars de coses, no? I en un d'aquests episodis va sortir un personatge, un dels seus germans, que era Mort. La Mort, en lloc de veure la típica Mort amb la guadanya i calavèrica, o aquella que juga escacs, no?, que tenim al Sèptim Segell, doncs era una Mort encantadora, era una noia simpatiquíssima, amb un flequillo que li tapava mitja cara, amb un cabell tot punky, amb uns ulls pintats de negre, vestida molt punk, i que es va fer que tot el públic de Sandman s'enamorés bojament d'ella. Gaiman, com no, va veure que aquell personatge tenia molt potencial i va treure un spin-off especial, que és el que parlarem avui. És Muerte, el alto coste de la vida. Aquesta és la primera edició, que va treure en el seu moment Cinco, molt maca, amb unes guardes així com de paper de ceba, molt xules, amb una introducció de Tori Amos, que era una cantautora així indie-punk, una mica, bueno, més aviat indie, de la moguda alternativa britànica, sempre molt carregada amb temes sobre feminisme, etc, etc. Doncs, i l'equip creatiu és Neil Gaiman en el guió, Chris Bacalo en el dibuix, en un moment que Bacalo estava molt bé, era quan va fer l'explosió, després van a canviar amb estils molt, molt diferents i sempre amb molta potència, però aquí havia fet un canvi molt potent, i també gràcies al Mark Buckingham a la tinta i les portades que estan a dins, i aquesta que heu vist ara, del Dave McKean. Tampoc cal oblidar Steve Olive amb els colors. Bé, de què va aquesta història? Doncs ens parla d'un noi d'uns 16 anys, em sembla que té, que està en un moment de crisi existencial i decideix acabar amb la seva vida. No li passa res concret, sinó que està fastiguejat realment del món i ell no creu que encaixi. Tot això, ell fa un intent de suïcidi que no acaba de funcionar-li bastant bé i és bastant patètic, i es troba amb un personatge que és ni més ni menys aquesta noia, la Mort. Per què es troba la Mort? No perquè el vingui a buscar ni molt menys, sinó perquè un cop cada 100 anys, la Mort es mescla en els humans per viure tot un dia entre ells i saber com són i entendre'ls més en el moment de portar-los d'un espai a un altre. Aquest noi, evidentment, no es creu que sigui la Mort i comença un viatge nocturn, tota una nit per Nova York, però una nit d'estiu, una preciosa nit d'estiu, on veiem tots els ambients més undergrounds, més simpàtics i més amables de la ciutat de Nova York, barrejat amb dos elements fantàstics, amb dos elements que saben que és aquell dia concret en què la Mort es barreja entre els humans i que la volen per dues raons diferents. Una, Etil la boja, que vol aconseguir recuperar el seu cor que va perdre fa molt de temps i no sap on el va deixar, però que sap que la Mort el pot trobar, que té més de 200 anys, i un altre, que és un personatge sec, un mag misteriós, que el que vol és atrapar-la per així aconseguir la immortalitat. Bé, tota aquesta història és una història molt maca, ja us ho dic ara, és donar-li una volta a tot plegat, i és una història d'amistat, de veure la vida d'una altra manera i de gaudir de les petites coses. Els dibuixos estan molt bé, ja ho veieu. Aquí tenim el nostre personatge, aquí veureu la Mort, ja veureu que és una noia molt simpàtica. Aquí la tenim, amb el
col·lega que fa just en el moment que acaba de fer aquest intent de suïcidi fallit. Bacalo està esplèndid en el dibuix i la tinta de Buckingham està molt bé. Personatges super divertits, una història molt maca i realment molt, molt recomanable. El podeu trobar editat perfectament i a un preu molt econòmic per ECC en aquests moments. Em sembla que són uns... no arriba als 10 euros, però bueno, aquestes trampes, no? Un 95, una cosa d'aquestes. Vinga, seguim llegint tebeos, seguim confinats i molta salut a tothom.